Benvinguts un dia més al programa La Línia Rosa. Com cada dilluns, avui us sorprenem amb dos comunicadors excel·lents, dos personatges emergents amb un potencial indiscutible, dues persones atrevides, espontànies i entremaliades. Aquests són el Magí Arbós i el Lluís Afonso. Si us plau, un fort aplaudiment. Sí, entremaliades. Comencem aquesta entrevista amb una pregunta introductòria perquè us coneguin. Què és diagnòstic i com va sorgir la idea de fer un podcast? Sí, jo l'altre dia anava en cotxe des de l'Empordà fins a les Borges Blanques i vaig creuar les 4 províncies de Catalunya. I en aquell moment em vaig adonar que la província de Lleida i la província de Barcelona toquen amb les altres 3 províncies, però en canvi la província de Girona només toca amb la de Lleida i Barcelona i la província de Tarragona només toca amb la de Lleida i Barcelona també, però no es toquen l'una amb l'altra. Diagnòstic és un nou corrent gastronòmic que l'hem iniciat nosaltres dos i hem arribat a la conclusió que la manera més fàcil de plasmar-la, de fer-ho arribar a tots els restaurants de la ciutat era fent una nova plataforma de comunicació. I la nova plataforma de comunicació, sé que heu sentit a parlar de Facebook, Instagram, TikTok. La nova plataforma explora noves idees, més centrades en el multivers, però... Calla! Però intenta trencar una mica amb la barrera de la realitat i la ficció. Clar, fins ara està existint els dos plans, no? Tens el pla real i el pla virtual, i el que estan intentant fer amb aquestes plataformes és poder connectar els dos llocs. Nosaltres estem parlant de posicionar-nos només en el pla virtual. Vull dir, a la vida real no hi ha res, però si algun dia som capaços de transformar les nostres consciències cap al pla virtual, allà existirà diagnòstic. Tots els nostres convidats són hologrames, cap d'ells és real. Clar, molt important que no existeixin. Si el nostre convidat existeix, ja no ens interessa. I la vostra quarta convidada, aquest és un tema una mica polèmic, la vostra quarta convidada va ser una noia que pateix el síndrome de Brugada, però a l'hora de penjar el quart episodi del vostre podcast la vau donar per morta. I jo sol volia preguntar-vos com us va afectar el hate que va provocar això. Sí, a mi m'ofèn bastant la teva pregunta, però jo crec que això és un tema delicat i no crec que sigui adequat. Mira, Raquel, si en lloc de tenir el síndrome de Brugada hagués tingut síndrome de Down, què li hagués passat? No s'hagués mort. Què li hagués passat? Deixem aquí el tema. Última pregunta. Sí, aquí s'entra en un terreny d'ètica, no? Per exemple, ara que hi ha tot això, la intel·ligència artificial té sentiments, la intel·ligència artificial, es pot morir un holograma. Aquí entres en un terreny molt boirós, que jo crec que encara s'ha d'explorar i això és feina dels filòsofs a definir si realment és possible. Però el que va ser molt xulo és que per nosaltres com a experiència realment hem participat en l'avantguarda de l'ètica virtual, perquè fins ara hi havia el debat, es pot morir o no es pot morir? Nosaltres, mira, s'ha mort, ara què? En relació a la vostra audiència, com espereu que el vostre podcast impacti a les noves generacions? Sí, jo personalment els meus objectius són acabar amb el bombardeig d'Israel a Gaza, l'alto al foc a Ucraïna i finalment acabar amb la fam al món. Molt bonic. A mi m'agradaria molt que el futur de diagnòstic es trobés en el pla de la realitat. Ho acabo de dir, En el pla de la realitat? Sí, jo vull aterrar-ho, això. Perquè el pla virtual està molt bé, però és una dimensió externa. No està aquí. Doncs ja saps, si vols aterrar, agafa el comandament de l'avió i aterra. I agafem un micro en forma fàl·lica i fem un podcast. Sí. Molt bé. I si poguéssiu entrevistar un personatge famós o històric, a qui seria? Jo personalment entrevistaria el cadàver de John Kennedy minuts després de la seva mort i li preguntaria qui creu que l'ha assassinat, si ha sigut la CIA, hi ha moltes coses. I vendries la identitat de la persona que l'hagués assassinat per fer diners? Això depèn del que ell em respongués. Clar. I tu, Magí? Jo, l'Òscar dels Òscars. En plan, com sap ell quina és la pel·li més bona? Com sap quina és la millor producció, l'Òscar? Jo vull conèixer, perquè no està dins de la conversa pública, jo aquesta persona la vull entrevistar. Clar, hauries de viatjar bastant enrere en el temps, però endavant. Cap problema. Però que continua decidint-ho ara, vull dir... També. Com a creadors de contingut, com visualitzeu el futur del podcast? No, que ens acabes de dir creadors de contingut. Escolta'm. Creeu contingut, no? No, a veure, Raquel,
una cosa que passa avui en dia, tens els influencers, fan 4 fotos, se'n van a Caldea amb el seu nòvio. Com me gusta Caldea, ojalá vivir en Caldea. Ens veus cara de fer això? Perdó, ho sento, però no ens queda més temps. Aquest debat el deixem per la setmana que ve. Millor, no, sí, que Fins s'acabi aquí el programa d'avui i ens veiem el pròxim dilluns amb 2 convidats igual de bons que es dediquen al camp de la Ja comunicació. me'n vaig.